Venimos del Colegio Llor y nuestro grupo hemos querido poner en común los dos factores más importantes para llegar a una buena convivencia. Entonces, la mediación pretende evitar y resolver conflictos para hacer posibles así una buena convivencia, basadas básicamente en el respeto y la tolerancia. I bàsicament, hem parlat de la mediació i hi havia persones que no sabien el que era i una proposta que hem fet seria que tots els centres poguessin tindre el servei de mediació, i perquè això fos possible hem dit que s'hauria de fer una mena d'exposició perquè tothom pugui conèixer el que és. Llavors han sortit propostes com per exemple que persones de les escoles que tenen mediadors o altres agents externs que puguin anar a les escoles i presentar què és la mediació. Han sortit també com fer alguns documentals o powerpoints o alguna cosa per l'estil. Algunes propostes més han sigut posar anuncis, fer obres de teatre. Hay problemas en los colegios sobre la discriminación por las razas y en eso se crean divisiones en el patio, y a raíz de eso pues habría que aprender que todos somos iguales y crear servicios de mediación en todos los coles para que todos pensáramos igual y no hubiera esas divisiones. Adri del Camplán, si voy a hablar de la convivencia, que hay algunos conflictos, que si hay bandas o no, y las actividades extraescolares, que hay pocas y se tendrían que hacer más según los colegios. Nosaltres el primer que hem volgut fer és parlar primer del conflicte, de la mediació i la convivència, i hem volgut posar el que nosaltres comprenem per conflicte. Hem posat que són problemes, baralles, insultos i violència, que són els més importants. Després, per la mediació, ho hem posat com a solució d'aquests conflictes amb el diàleg, saber escoltar i amb el respecte els punts de vista dels diferents alumnes que han tingut aquest problema, i amb la convivència per nosaltres és la unió, el respecte, l'amistat i l'acord, perquè no es pot tenir convivència si no es té respecte ni si tens amistats. Es tindria que deixar donar més informació i donar més classes perquè els nois sàpiguen que hi ha mediadors, que des d'alguns centres es té que tenir més mediadors perquè hi ha potser un per cada 2 o 3 classes i no és suficient. Que és un mètode per ajudar a resoldre conflictes, tot pensant que nosaltres no ajudem a resoldre'l, sinó donem els camins per resoldre el conflicte. Que nosaltres ho hem vist com una cosa ni negativa ni positiva, sinó idees diferents que ens poden ajudar a canviar d'idea i millorar. La mediación es un sistema para garantizar la no violencia, porque hoy en día hay muchos conflictos entre los adolescentes, desde los 11 años hasta los 17, 18 más o menos, comienzan a haber ciertos conflictos, porque es cuando las personas comienzan a crecer. Avui en dia no hi ha tanta, de violència més forta, sinó que és més psicològic, i jo crec que tot aniria més per aquesta banda dels malnoms, d'estar cada dia matxacant una persona i potser només no una persona sinó tot el grup, o potser el fet que tot el grup es calli i ningú ho digui també pot ser una manera de fer mal a alguna persona. La mediació és una forma de resoldre algun conflicte que tenen dues persones habitualment mitjançant una persona, un intermediari que és neutre, o sigui, és una persona neutra. La idea molt potent era que tenia que servir per arreglar conflictes entre els alumnes, però que els protagonistes de la solució dels conflictes eren els propis alumnes. Llavors això ens semblava interessant perquè significava que en lloc de que els problemes se solucionessin des d'una vessant disciplinària o des d'algú extern que dictés justícia o que arreglés les coses, eren els propis implicats en el conflicte els que tenien que buscar la solució. El fórum que hicimos en noviembre, pues a mí me parece muy bien porque cogimos las opiniones de otros colegios y todos pusimos nuestra opinión, que si, qué podemos hacer, si está mal, qué pasa en nuestro colegio, si hay muchas peleas, qué se hace, y así pues cogimos cosas para hacer en nuestro colegio. A veure, jo penso que la joventut té molts problemes
perquè sempre sent inferior davant de moltes circumstàncies, no? Primerament, sempre ens estem comparant entre uns i els altres. Després també està el tema del bullying, lligat a les enveges i totes les qüestions. També jo penso que t'has de sentir bé amb tu mateix, perquè si no ja pots començar a sentir-te, el que he dit abans, inferior, i et sents com ofegada, no? I primer sentir-te bé amb tu mateix, després la convivència amb els altres és qüestió de saber que tothom és igual, cadascú és com és, tindrà els seus defectes i les seves virtuts, però no sé, tothom té les seves coses i no sé, o sigui, els problemes que més tenen la joventut, jo penso que és lligat al bullying, potser fins i tot a que s'exigeix massa d'una persona. Que la cultura de la pau ha d'estar impregnada amb tota la cultura del centre, no? Llavors, és veritat que és un petit espai, la mediació, que podem portar a terme aquesta visió, no? Però que pensem que això s'ha de viure totes les activitats del centre, i aprofitem aquest concepte de mediació i aquest espai i aquest temps per poder tirar-ho endavant. Però evidentment la cultura de la pau ho entenem amb totes les activitats del centre, i com més activitats poguéssim fer participatives dels alumnes, doncs molt millor. No sé, para mí la convivencia es que puedas estar bien con tu grupo, con las personas que tienes al lado, por ejemplo ya en el instituto, ya en la clase, que puedas estar a gusto con tus compañeros y que estés unido con todos, no sé. Em vaig posar al grup de mediació perquè m'agrada resoldre els conflictes dels demés i que facin les paus i que estiguin feliços. La utilitat pràctica de la mediació va en dues línies. La primera, la més important, és que realment estem educant en resoldre els conflictes. I això, sobretot, jo crec que és molt important de cara als mediadors, perquè els mediadors tenen la possibilitat de veure-ho des d'una altra perspectiva, però també en les persones mediades. Després hi ha una altra utilitat, que és disminuir la conflictivitat al centre o els problemes que puguin haver-hi, que sempre n'hi ha hagut i sempre n'hi hauran. Però també és un fet real que no tots els conflictes ens arriben al servei de mediació i tampoc tots els conflictes els resolvem en mediació, tot i que en un alt percentatge. L'altra utilitat pràctica, que nosaltres en realitat no hem aconseguit del tot i que és un dels objectius que tenim, és que arribem a fer mediacions abans que realment el conflicte s'hagi produït. És a dir, mediacions que serveixin per prevenir, que hi hagués l'hàbit entre els alumnes, com a persones, de dir, abans que el conflicte vagi més enllà, parlant, podem arribar a fer aquesta solución. Hombre, yo creo que debería de ser todo esto muy diferente porque hay medios de comunicación que solo sacan cosas de peleas y todo esto y hay niños que desde pequeños lo están viendo y al final lo acaban cogiendo y a la mínima que le dicen algo que salió por la televisión, pues actúa como sale allí. La meva utopia en quant a la mediació i la convivència és una realitat en la qual la convivència és un modus vivendi que es veu a tots els nivells, des de l'equip de professors fins als alumnes. És a dir, la convivència és una manera de viure, una manera de relacionar-se, una manera d'enfocar les nostres activitats diàries. I m'agradaria veure que això es veiés més reflectit, diguem-ne, fins i tot en la manera de treballar entre els mateixos professors, per posar exemple als alumnes, la manera de concebre les mateixes classes i tot el programa escolar. És a dir, no ha de ser una activitat aïllat, que ara diem, ara juguem a convivència, sinó que és realment el nostre concepte d'escola.